Arriben a Barcelona després de 2.100 quilòmetres en bicicleta. Van sortir de Brussel·les ara fa 13 dies i han pedalat una mitjana de 160 quilòmetres diaris. El repte és encara més alt si es té en compte que dels 100 corredors, 36 són diabètics. Al llarg de la dura travessa se'ls ha controlat el nivell de glucosa a través d'uns sensors. Tots els corredors tenen un glucòmetre implantat que envia les dades que recull cada 5 minuts. Són enviades a través de dos sistemes de comunicació a una solució, a una plataforma d'Orange, i són posades a disposició dels corredors, dels metges de l'equip, dels entrenadors i de tots els que estan en contacte amb la salut dels corredors, dels pacients. I això és un exemple de com les noves tecnologies ajuden a gestionar millor una patologia crònica com la diabetis. Es calcula que al món una de cada 10 persones adultes pateix diabetis. Les noves tecnologies han permès que corredors com aquests hagin pogut realitzar una prova física molt exigent. Per les persones amb diabetis, tenir accés a aquest tipus de tecnologies ens fa la vida molt més segura i comporta que puguem fer esport i exercici sense estar preocupats que ens passi res dolent. Volia demostrar que la gent amb diabetis també podem fer proves de gran resistència, com aquesta de 13 dies pedalant i fent exercici dur. Jo no ho soc, però la meva mare sí és diabètica i pren insulina dues vegades al dia, així que volia fer aquesta prova per ella. L'alcalde de Barcelona, Xavier Trias, va donar el tret de sortida de la carrera a Brussel·les el 5 de setembre passat i ara els ha rebut al pavelló Mies van der Rohe. Jo crec que és el sentit de Barcelona, capital dels mòbils, pues és aquest, d'ajuntar moltes voluntats de molta gent i ser capaços pues, d'això, de demostrar que les tecnologies ben aplicades ens poden fer viure millor. És a dir, aquest és el sentit de tot això, viure millor amb les noves tecnologies. A més, les dades recollides a través dels dispositius incorporats als cossos dels ciclistes diabètics serviran també per fer un assaig clínic sobre esport i diabetis.